Ja tenim la part central del folre col·locada. I, per tant, col·locat ja el pis de terços. A veure les mides. Uns Castellers i Vilafranca que han renovat aquest castell. Evidentment, com bé sabeu, tant per baix com per dalt, cada temporada s'ha d'anar renovant. La canalla va creixent i, per tant, cal fer nous castellers i cal fer noves planificacions. Ja tenim els terços col·locats. Sembla que l'han donat per bo a la primera. Un cop col·locats, sense pensar-s'ho gaire, els quarts que arribaran ja dalt del castell ja tenen el pou tancat d'aquest 3 de 9 folre als Castellers de Vilafranca. Quarts col·locats al 3 de 9. Veurem les mides, veurem si el veuen bé, veurem si el donen per bo en aquesta segona tentativa. El primer castell de 9 pisos aquesta temporada d'una formació castellera. El Pere Mirall s'ho acaba de... Diuen que sí, que per tant, amunt, comencen a posar els quins, en aquest cas les quins, d'aquest primer castell de 9 de la temporada, no només dels Castellers de Vilafranca, sinó de qualsevol colla en la temporada castellera. Se'n va el sol. Els 15 col·locats, 600 amunt, dosos, cassoleta i enxaneta sobre del folre. A veure si amb 600 col·locats veiem bé aquest tronc, el veiem reposat, assaig de 3 de 9 fins a dosos, donen garanties per portar-lo avui a plaça. Ja tenim les 600 col·locades, els dosos remuntant ja al pis de 15. Comença a pujar la cassoleta, l'aixecadora. A veure si el van parant una mica més, amb calma i tranquil·litat. Vinga, tenim ja els dosos col·locats. Canvis importants en aquest castell. A veure l'enxaneta, que ja està remuntant al pis de quarts. L'aixecadora ja està sobre 600. El castell va bé, de moment, una mica obert en una de les rengles a nivell de 15, però hauran de ser capaços d'anar-lo treballant. Atenció ja a l'entrada de l'aixecadora, ja la tenim dalt, la cassoleta col·locada i l'enxaneta que anirà a traspassar. Vinga, som-hi, Castellers, a punt per anar a carregar. 3 de 9 en folre, carregat dels Castellers de Vilafranca. L'enxaneta havia perdut el peu a l'hora de traspassar, ha rectificat ràpid. Atenció a la sortida, que no es deixin vèncer el pis de 15, com diem, una rengla una mica més baixa, que li queda un pèl més oberta, però de moment el van dominant els 15 d'aquest 3 de 9 folre dels Castellers de Vilafranca, també al pis de quarts. Algun problema a l'encaix també en una de les rengles del pis de terços, però ja amb dosos fora, els Castellers de Vilafranca descarregaran el primer 3 de 9 folre de la temporada, primer 3 de 9 a una plaça castellera, un any més, per quart any consecutiu, arriba de la mà dels Castellers de Vilafranca, 3 de 9 en folre, descarregat en aquesta, podríem dir, segona ronda de castells a les fires de maig.